y una parte, porque nuestro museo también tenemos la suerte de cada ciclo. Hem presentat el nou projecte de museografia i musealització del Museu de la Nina d'O'Neill. El Museu de la Nina d'O'Neill es troba dins d'un palauet de finals del segle XIX que va tindre una rehabilitació als anys 2000, però degut a la rehabilitació ha hagut algunes pèrdues d'algun material que, al ser declarat BIC, devem de recuperar arquitectònicament. I el que aquest projecte arreplega és tant la posada en valor de la col·lecció museogràfica de nines, que ja tenim declarada com a tal, així com el patrimoni de l'edifici declarat BIC del Palau del Marquès de la Casa de l'Hort d'O'Neill. La conselleria ja ens ha aprovat aquest projecte, que ha sigut durant 3 anys de feina i darrere el projecte per a que ens sigui aprovat, canviant moltes coses, perquè estem parlant d'un edifici, com ja he dit, arquitectònicament considerat BIC, la qual cosa porta que molts tècnics han d'opinar sobre el que es fa o no es fa des d'aquest edifici. I tot esperant aconseguir la declaració de perfil de museu de la col·lecció museogràfica que ja tenim. Aquesta experiència consistirà també en que esta ludoteca estarà al voltant de l'habitació de Reis Mags. Els Reis Mags dormen en el Museu de la Nina des de fa ja uns anys, degut a l'amistat que tenim, el poble d'O'Neill, de més de 150 anys fabricant nines. El museu va tindre la deferència de crear-li una habitació per a que ses majestats, després de la cavalcada i el repartiment per tots els puestos, descansen a O'Neill, en una peculiaritat que nosaltres el dia 6 pel matí els xiquets poden anar a despertar-los, perquè ells estan allí dormint. En una condició, fem un acte solidari des del museu, que els xiquets han de tornar un dels joguets que s'han dut la nit anterior per a una obra benèfica. Diguem, és la condició per anar a despertar-los, i evidentment els xiquets en la seva carta reflecteixen el demanar un joguet per al despertar de Reis Mags, per allò de que tenim l'habitació i de veritat dormen allí Reis Mags cada nit del 5 de gener.